pots autopresentar una mica, explicar això el teu àmbit de recerca i més o menys en què consisteix? Molt bé. A veure, soc en Jordi Serra, treballo a la Universitat de Barcelona en el Departament de Biologia Evolutiva, Ecologia i Ciències Ambientals i a l'Institut de Recerca de la Biodiversitat. A veure, la meva especialitat és l'ecoepidemiologia. Això vol dir que hem unit dos disciplines diferents. Per un costat, estudis ecològics i, per altre, estudis epidemiològics. El que fem és estudiar sobretot els virus, el que en diem virus zoonòtics, a la natura, per veure quina dinàmica tenen i quins factors són els que limiten aquesta dinàmica, perquè després puguem posar, diguem-ne, barreres perquè no arribin a la població humana. Molt relacionat amb la pandèmia i el Covid i tot això que està passant. Molt. De fet, et puc explicar que fa més de 10 anys que estem estudiant coronavirus amb rataspinyades, amb ratpenats. És un dels virus que estem estudiant des de fa molt temps. Ja veient una miqueta la situació, com anava evolucionant a nivell mundial, ja el 2012 i 2013 vam avisar que es podien produir situacions com l'actual. Això està publicat amb entrevistes a la premsa i amb algun article també més tècnic. I per què el coronavirus? O sigui, per què els coronavirus tu us veu centrar en ells? I va ser una mica casualitat o ja és un virus que ja té tendència? No va ser casualitat, va ser fruit de la primera SARS. Fruit de la primera SARS del 2002-2003, doncs, conjuntament amb altres investigadors que fem aquí, altres investigadors de fora de Catalunya i d'Espanya, doncs vam començar a investigar coronavirus i sobretot coronavirus amb ratpenats. Aleshores, doncs, bé, això ha portat a algunes publicacions que hem anat fent. Vale. I tu diries que els ratpenats són els culpables de la pandèmia? Els ratpenats no són els culpables de la pandèmia. Els coronavirus són els ratpenats que han estat sempre. El que ens hauríem de preguntar realment és què passa que ara sí que hi són i produeixen una pandèmia. O sigui, sí que passen a la nostra espècie i produeixen una pandèmia. De fet, el pas directe de ratpenat, de coronavirus de ratpenat a la població humana mai s'ha constatat, mai s'ha observat. Per tant, perquè hi hagi aquest pas, hi ha d'haver-hi una estreta relació entre el portador del virus, l'espècie portadora de virus, i l'espècie humana. I molt reiterativa, molt estret i molt reiteratiu. I això, amb una població de ratpenats, això no passa. Per tant, doncs, bé, els ratpenats, els SARS, sembla que el seu origen ancestral són els ratpenats, però d'aquí a dir que la Covid és el ratpenat, això no és veritat. No és veritat. Hi ha hagut tota una evolució pel mig que hem d'anar veient quina és, perquè encara no la sabem del tot. Vale. Llavors, tu el que deies hauríem de pensar en per què ara passen els coronavirus dels ratpenats a nosaltres. Quina relació creus que podria haver-hi? A veure, hi ha un problema que tenim i és que estem canviant masses coses. El món actual, una de les característiques que té és que els canvis són molt ràpids. Normalment els canvis a la natura són més lents. Ara són molt ràpids els canvis degut a la nostra activitat i són massius. Tot això el que està provocant és que hi hagi més probabilitats de que es produeixi el que en diem un salt d'espècie. O sigui, el salt de passar d'un organisme, d'una espècie que té, per exemple, un virus, en aquest cas coronavirus, doncs que aquest coronavirus s'adapti a la nostra espècie. D'acord? I, per tant, el que estem canviant són les probabilitats. O sigui, estem canviant les probabilitats de que produeixi aquest salt i això és degut a les alteracions, sobretot les alteracions ambientals que estem fent a nivell planetari, de forma massiva,
Però després també hi ha un altre factor que intervé, i és que cada vegada som més. I, a més, cada vegada ens agrupem més en llocs concrets del planeta, formant grans metròpolis. I això el que produeix és que si hi ha una infecció, s'amplifiqui. I aquesta és la segona condició que hi ha d'haver-hi perquè es produeix una epidèmia d'aquest tipus, una pandèmia. Però, a més, estem modificant també el que és la mobilitat. Sobretot els darrers 10 anys, la mobilitat ha incrementat a nivell planetari extraordinàriament. Això vol dir que una cosa que es produeix a la Xina ràpidament s'expandeix per tot arreu. Què és la condició que hi ha d'haver-hi? Home, que estigui ben comunicada. I Wuhan és un centre, un hub tecnològic, a més industrial, de tot, que fa que això s'expandeixi ràpidament. Si això es produeix al mig de l'Amazones, on també treballo, ningú se n'assabenta, perquè això queda molt limitat. Llavors es podria dir que el culpable de la pandèmia més que els ratpenats som nosaltres que anem a ficar el nas on no ens demanen? Els culpables de la pandèmia actual, sí, en bona part són nosaltres mateixos, la nostra activitat, que ens ho hem de revisar. Pensa també que els fenòmens de les pandèmies, de les epidèmies, és un fenomen que es produeix a la natura, en general, en moltes espècies. Sobretot quan hi ha una superpoblació. I, per tant, nosaltres no ens escapem de la natura, perquè també som natura. Per tant, també estem exposats a aquestes pandèmies. I, de fet, hem estat exposats a pandèmies i epidèmies en general durant tota la nostra història, com a espècie. Ara, el que succeeix ara és que ara és molt més freqüent. Aquests fenòmens són molt més freqüents. O sigui, s'està augmentant el nombre de pandèmies? O sigui, en els últims anys s'ha vist un increment de... D'epidèmies sí. Des que hem començat el segle XXI ja en portem unes quantes que ens va avisant. Vam tenir el SARS el 2002-2003, però també vam tenir després el MERS a la península aràbiga, també de coronavirus. A la península aràbiga el MERS continua vigent encara, aquesta epidèmia. No l'han erradicada. I penseu que la mortalitat està per sobre del 30%. És molt elevada. El que passa és que no és tan contagiosa. Hem tingut ara la Covid-19, però és que, a més, hem tingut l'Ebola. Hem tingut també unes epidèmies tremendes de dengue, de chikungunya, de Zika. En fi, estan sortint apareixent moltes epidèmies que s'expandeixen ràpidament a nivell planetari. S'ha calculat que en promig apareixen nous patògens infecciosos per l'espècie humana, un promig de 3 a 4 a l'any, que eren desconeguts. Per tant, això ens ha de fer pensar. Ens ha de fer pensar una mica. Llavors, estem alterant, no? L'equilibri, diguem-ne, estem alterant... l'equilibri. Mira, jo et diria, t'ho resumiria amb una cosa molt fàcil. Estem iniciant una globalització, però sense mesures preventives. O sigui, ens hem llançat a la globalització, som així d'atrevits. I bé, hi ha coses que estan molt bé i hi ha coses que no estan tan bé. Això ja no ho jutjo. El que passa és que aquesta globalització comporta també tota una sèrie de conseqüències, i conseqüències en termes epidemiològics, concretament. I això no ho han previst, no s'ha previst, i per tant ens trobem davant d'això. Ens hem llançat amb una globalització sense mesures de prevenció. I què podem fer nosaltres per intentar que aquesta, no l'última, potser això no es pot intentar, però que sigui que l'any que ve no hi hagi un altre coronavirus i tot el que comporta. Què podem fer jo com a consumidora, per dir alguna cosa? És complicat pel temps explicar-te tot el que hem de fer, perquè sí que t'ho puc explicar, però és llarg. És llarg d'explicar, no t'ho puc explicar així en 2 minuts. Però diguem-ne que hem de canviar molts hàbits, hem de prendre més mesures. T'ho resumeixo. Després, vull dir, els hàbits no te'ls explico perquè són molts, però hem de canviar hàbits,
hem de canviar també, hem de prendre més mesures, per exemple, amb tot el que és el control de mercaderies, que van amunt i avall i que ens porten també espècies invasores, que algunes d'elles poden ser vectors de malalties i d'altres poden originar, i això ja no és salut humana, però sí que poden originar plagues, com per exemple la papallona del boix, que ens està deixant sense boixos doncs, la Garrotxa i el Ripollès. Però, per altra banda, també fa falta una altra cosa i és ser conscients de que tot no es pot fer en aquest planeta. Vull dir, hi ha límits. Estem acostumats a fer el que sigui... No podem, tot no es pot fer. Hi ha limitacions. I això costa, però n'hem de ser conscients. I aquí vaig amb un altre aspecte, que és molt important, que també podem fer, i és que l'educació de les noves generacions té un paper crucial en aquest canvi que s'haurà de fer a nivell de societat humana. Per tant, doncs, l'educació aquí serà també, com dic, molt important. No sé si vols explicar alguna cosa més, fer una crida a la ciutadania... L'únic és que de la pregunta que em feies és que el del canvi climàtic, em sembla. Clar, el canvi climàtic i la pandèmia no tenen res a veure. Són coses diferents. El que passa és que el que no treu és que el canvi climàtic, a part de totes les conseqüències que tindrà a nivell ecològic, a nivell fins i tot de conducta, d'hàbits humans, perquè farà més calor, etc., també comportarà canvis a nivell de salut. I aparició de nous patògens que abans no teníem, perquè amb l'augment de temperatura també facilitarà que certs patògens de països o de llocs més càlids puguin instal·lar-se aquí. Per tant, també tindrà una incidència a nivell epidemiològic. Epidemiològic vull dir epidemiològic a nivell de malalties i infeccions. Ara, la pandèmia i el canvi climàtic són coses diferents. Són coses diferents. Vale. I a nivell ja com de canvi d'ús de sol, per exemple? Clar, el canvi de... A veure, una de les coses que fa molt temps que estem estudiant i que fa anys s'ha fet i que no en som prou conscients és que quan alterem un sistema natural, un ecosistema, el primer que veiem és la pèrdua de biodiversitat o l'alteració de les espècies. Perquè és visible. El que passa és que no hi hem donat mai importància, o pràcticament importància, és el que no es veu. I una de les coses que nosaltres estem comprovant és que el que no es veu és tan o més important que la pèrdua de les... per nosaltres, és tan o més important que la pèrdua d'espècies. Per què? Perquè això, a veure, pot alterar la dinàmica i, diguem-ne, els riscos de transmissió de certes malalties envers la població humana o envers altres animals, fins i tot altres animals de la fauna o de granges. Per tant, quan nosaltres alterem un lloc, pot ser, no sempre passa, però pot ser que això tingui conseqüències a nivell de salut, a nivell epidemiològic. Per què? Moltes de les espècies tenen patògens. I tenen patògens que estan habituats a ser-hi, el que podríem dir espècies reservori. Estan acostumats a ser-hi amb aquesta espècie. Si nosaltres alterem la dinàmica d'aquesta espècie, també estem alterant la dinàmica d'aquests patògens que estan a l'espècie. I, per tant, pot fer que aquests patògens saltin a altres espècies o es propaguin en altres llocs i això canvia el risc de transmissió. Canvia el risc de transmissió envers la població humana o canvia el risc envers la població d'una granja. Et poso un exemple. Ara he vist que posaven en alguns diaris digitals, posaven la notícia d'un virus que es diu Nipah, que és del sud-est asiàtic, sobretot, i que, aquest virus es va detectar fa uns anys, quan en una zona, més tropical,
es va deforestar aquesta zona per implementar assentaments humans i granges de porcs. Es va observar que al cap d'un temps, de poc temps, començaven a morir-se i a estar malalts els porcs. I després alguns cuidadors dels porcs. Es va mirar i es va trobar que era un virus que n'hi van dir Nipah. D'acord? Bé, i d'on ve això? Aquests virus sí que venien de certs ratpenats grossos, d'aquests frugívors. Què és el que havia succeït? Va succeir que la deforestació va ser molt ràpida. És el que deia de la rapidesa dels canvis. Els ratpenats, alguns se'n van anar, però altres, que estaven acostumats a moure's en aquella zona, van continuar allà. Però ja no anaven als arbres fruiters on a menjar, perquè ja no hi eren, sinó que es refugiaven a les granges de porcs. Les defecacions anaven a on hi havia els porcs. I d'aquesta manera, una cosa que era dificilíssima que es produïa una infecció dels porcs perquè quedaven infectats a partir dels excrements dels ratpenats. I a partir d'aquí, com que els porcs estaven en contacte amb l'espècie humana, amb els cuidadors, passava a l'espècie humana. Fixa't tu una cosa d'una deforestació que dius, home, escolta, tu t'hi fixes, home, aquí estan tallant els arbres, no tindran refugi les espècies, disminuiran... No, és que a més, això va provocar una epidèmia. Per tant, són aquests equilibris, a vegades fràgils, que en tenim poca informació o que no estem acostumats a pensar-hi perquè pensem en macro, no amb el que veiem, no amb totes les possibilitats del que pot succeir. Tu què opines de la gestió de la pandèmia, llavors? Ja a nivell polític, econòmic. La gestió de la pandèmia hem de veure dues coses. Una, que és molt difícil, i ser conscients que és molt difícil. Dues, és molt millorable. Molt millorable. Aleshores, jo crec que es va sempre amb retard a prendre les decisions. I, per altra banda, aquestes decisions de sí, però no, però sí, a mitges i així, solen ser més, diguem-ne, no tens els resultats són que la pandèmia dura més. I els resultats, l'impacte a nivell econòmic, també és major al final de tot. Perquè no s'acaba de solucionar i es va fent, es va trampejant, sí, però no, però sí, i aleshores això s'allarga molt i també té un impacte a nivell econòmic molt elevat. Nosaltres en aquest moment tenim, a nivell planetari, tenim moltes tecnologies. I tenim tecnologies com per aplicar-les i mirar que l'impacte sigui menor. I és el que s'hauria de fer. És el que s'hauria de fer. Tenim lo dels testos ràpids, que s'haurien d'aplicar molt més. I al meu entendre ja fa temps... Mira, jo ho sentia en l'Oriol Mitjà i la veritat és que vam coincidir perquè jo també ho deia fa temps. I és que és millor fer un tancament estricte, curt, i després fer unes mesures preventives, de tal manera, preventives, uns testos massius d'aquests, encara que hi ha error, sí, hi ha error, però la quantitat d'asimptomàtics que tu detectes és molt elevada. I, per tant, això ens ajuda a controlar el problema, perquè el problema real és que hi ha molta gent asimptomàtica. Si no, estaríem en una situació semblant al SARS-1 que es va controlar. Per tant, sí, millorable sí, molt, molt millorable. Els asimptomàtics al final són els que sense saber-ho van... Clar. Aquest ha estat el problema. Quan va començar l'epidèmia, escolta, érem de l'opinió que això es podria controlar. I jo mateix ho deia, i amb en Trilla, amb el doctor Trilla també, que vam coincidir, i que això es podria controlar. Però, clar, no sabíem els asimptomàtics. Amb aquesta quantitat d'asimptomàtics que hi ha, això és molt difícil. Per tant, hem de detectar primer de tot, hem de detectar molt els asimptomàtics, perquè d'aquesta manera podrem controlar molt millor l'extensió de la pandèmia.
Per altra banda, una altra de les coses que ens ha ensenyat aquesta pandèmia és que és important actuar ràpid. Una cosa és actuar molt ràpid i l'altra és deixar, mirar, bueno, ara farem, no ho sé, bim, pam, i llavors ja es descontrola. Actuant ràpidament en les fases inicials, la cosa és molt més fàcil en termes epidemiològics i en termes econòmics, també. Per tant, doncs, s'ha d'actuar ràpid.